aquí estarem tot el dia pues, practicant, descobrint les diferents disciplines del circ, des del hula hop, els malabars, els equilibris, promoure el joc sobretot, perquè avui en dia el que necessitem és jugar, és moure'ns, és practicar. L'acroyoga és una disciplina que barreja el ioga amb l'acrobàcia. És una experiència tant energètica, o sigui esportiva, com emocional, no? Perquè també hi ha un contacte, un equilibri entre dues persones, i és una experiència molt enriquidora. Que s'aguantin dretes, bueno, així rectes, els peus els van posar d'una manera que a mi no em surt. Empujo y ahí, adelante y atrás. Creo que tiene el poder de llevarte adentro del círculo y hacerte conectar con tú mismo. Entonces, utilizando el aro, no solo haces ejercicio físico, sino que también va conectando con tú misma. Y por esto engancha mucho, porque la gente se encuentra en una meditación activa cuando está hula-hoopeando.